Per part de la ciutadania, per part de l'Ajuntament, en Roque Pasqual, que ha estat segrestat a Mauritània, i és una mostra de suport i solidaritat amb les seves famílies, que ells mateixos amb l'acció humanitària, que ens comaran normalment amb les seves activitats i continuar endavant en el La nostra solidaritat en el Roque i en tots els que estan ara mateix al mans de no saber qui, i sobretot un gest solidari per tota la gent que fa la solidaritat sense res a canvi, i sobretot en aquest grup que anava any tras any a portar material, però sobretot a portar un xic d'esperança a tota aquesta gent dels països, de diferents països de l'Àfrica. El Roque era una persona propera a tots els que feien solidaritat a la ciutat de Santa Coloma, ens veien en diferents puestos contínuament, i jo crec que ni ell ni la resta del grup que està ara mateix seqüestrat es mereix allò. També una solidaritat molt gran i una estima gran per la família que sobretot en aquest moment està patint moments que sense saber res de les persones que estan secuestradas. De gran manera, Imagen Solidaria se solidariza con todos los actos que pueda hacer empujar hacia la liberación de estos compañeros que precisamente estaban haciendo un acto de hermanamiento, de ayuda, la ternura de los pueblos que dicen que es la solidaridad. Pues esa ternura, esa solidaridad la tenemos que demostrar ahora como ciudadanos y como gente concienciada de todo lo que está pasando en el mundo, y de alguna manera pues hacer muy hincapié en la necesidad de que nos esforcemos un poco en estas concentraciones. Hola, el que us puc explicar és una mica el que ha sortit ja a tots els mitjans de comunicació. La caravana, que està composada per 9 camions i 5 lleugers, doncs el diumenge a la nit, a l'últim lleuger, amb el qual hi havia un company d'aquí de Santa Coloma i 2 amics, molt bons amics, de Barcelona Acció Solidària, doncs l'últim lleuger es va quedar una mica retrasat i aleshores van enviar un SOS per les emissores que els estaven disparant. El cotxe que els predeceia va donar ràpidament mitja volta i en 3 minuts van arribar i ja es van trobar que el cotxe estava buit, amb les portes obertes, i els 3 companys ja no hi eren. Les notícies que tenim fins ara, que avui és dimarts, migdia, són, es barregen moltes hipòtesis. Nosaltres, com a Barcelona Acció Solidària, no podem inclinar-se cap a una o a una altra hipòtesi, i és el que coneixeu tots els mitjans de comunicació. Pensem que els segrestos sempre estan motivats o bé per diners o bé per temes polítics. Tant un cas com un altre són dues qüestions molt perilloses, i el que desitgem i volem és que els nostres companys s'apareguin el més ràpid possible. Tant el Ministeri de l'Interior com en diferents administracions i tothom s'està posant en contacte amb nosaltres, estem rebent quantitat de suport de tothom i esperem que això acabi el més ràpid possible. Aquesta tarda decidirem si la caravana segueix o es queda o retorna. Els companys que estan allà a Nouakchott es troben molt bé, l'ambaixada espanyola els està tractant bé, els han buscat un hotel, els camions estan dins del recinte de l'ambaixada
i aquesta tarda es decidirà si segueixen o no. Tant el govern de Gàmbia com el govern de Senegal s'han ofert a oferir-nos protecció tant si decidim una cosa com si decidim una altra, i fins al moment no hi ha cap altra notícia més. M'agradaria explicar-vos que demà, dimecres a les 8 de la tarda, hi ha una convocatòria per demanar que els companys apareguin i en bon estat a la plaça de la Vila. Aquesta convocatòria és oberta a totes les entitats colomenques.